No, què passa ara? Altra feina tinc. Vinga, va, recordeu. Aquesta gent la toca bé, però nosaltres som millors, sí o no? Sí. Sí o no? Sí! Sí o no? Sí! Tots aquí, nois! Ens els menjarem! Sí! Acabarem amb ells! Sí! Sen pietat! Sí! Mucho peri, mucho peri, Mucho peri, mucho peri, terra molt avall. Creus que no te'n sortiràs, però amb els mesos te n'adones que tornes a començar. I a força de molt de caure i de tornar-te a aixecar, veus que les coses no canvien, però ja no ets qui eres abans. Doncs he estat ja 5 o 6 i sóc el que ara tinc. No vull pensar en el que arribarà demà. Peris, mira. Collons, David, em marca un cop allà. Com et passes, no? Tu ves en compte, que el futbol és un joc d'homes. Nois, Nois, tranquils, no passa res. Vinga, endavant, som-hi. Calma, calma, que hem de començar. Tu de què vas? Vols partir la cama o què? Vés a cagar. T'ha fet mal? No. M'ha fotut 3 entrades de jutjat de guàrdia. El Juari, una mica més i se l'han d'emportar amb llitera. Com de cosa que t'ha fotut de turnes que ens fessin el primer gol, què? No me'n parleu, que estic d'una mala llet. Vinga, va, anem. Vinga, va, que podem remuntar. Vinga, va. Quan segueixi jugant brut, acabaràs malament. Ui, quina poca em fas. Va, calla, home, calla. Ho has fet expressament. Em sembla que m'he trencat alguna cosa. No hi toqueu, no hi toqueu, que truco una bomba. Va, no siguis subnormal, que no n'hi ha per tant. Què dius, desgraciat? Tu vols que trenqui la cara o què? És mitjoni tot, eh? Ja està, ja ha parlat amb el moro. Ja està, ja ha parlat amb el moro. Peris, perdona. Perdona, per què? Estàs nerviosa, és normal. No sé si ho podré fer. Vols fer enrere? És que no sé per què m'hi he embolicat. Tu mateixa. I com és? Agradable i carregat de duros. No has de tenir por, et tractarà bé. I quan em pagarà? No, d'això me n'ocupo jo. I si et pregunta l'edat, sobretot li dius que estàs a punt de fer-ne 18. Entesos? Entesos. I no facis res que no vulguis fer. Per què t'has pintat els llavis? Estàs més maca sense. Mira, ja el tens aquí. Hola. Hola. Aquesta és l'Evo. Hola, Eva. Hola. Què et sembla? No et vaig enganyar, oi? No. Ets maca. Té, això és per tu. Què és això? Jo també en sé de guanyar diners. 25.000 pessetes, d'on les has tret? Marta, què has fet? Ha estat el Toni, perquè si t'ha ficat en un dels seus embolics... Marta, vull que em diguis d'on has tret aquests diners! Va, David, no tardes, està esperando. Un moment, ara vinc. Què, com va anar ahir? La puta mare.
Pullos aquests que dormen sota els cartrons. Quan es va veure venir es va cagar sobre el fill de puta. Però cagat de veritat, eh? Diuen que en té per dies, Alucí, no? Sí? Per mi com se l'enterren. Però tu t'ho vas perdre, tio. A veure que em vens amb nosaltres i t'estrenes. Ves en compte que no... Que em senti? Si és el que li espera el moro aquest. Va, tio, no busquis merders. Ai. No han detingut ningú. Ja és preocupant de no deixar rastre aquells desgraciats, oi, David? No sé de què parles. Els teus amics... estaran contents d'haver pallissat un tio. I tu què saps qui ho ha fet? La Guàrdia Urbana sap que han estat ells. En tenen sospites. Ah, sí? Sospites de què? No ho sé. Digue-m'ho tu. Ja t'agradaria. I aniries corrents al diari a publicar-ho demà, no? David... pareu de discutir. Si no discutim, només parlem. Has sortit moltes vegades amb ells, oi? No t'he de donar explicacions de res. El tio que han apallissat era un pobre desgraciat. Me'n vaig a dormir. Te'n vas a dormir? És això? No tens collons ni per dir el que penses? Dóna'm els teus arguments. Com et pot semblar bé que hagin apallissat un tio mig mort de gana i l'has enviat a l'hospital? Doncs potser si l'haguessin matat li haurien fet un favor, sents? David, para! No, ara no vull parar! Vols saber què penso? Doncs t'ho explicaré, eh? Que tots aquests que viuen al carrer són uns desgraciats. Però què passa? Que és que els hem de mantenir nosaltres, eh? Venen aquí malalts i representa que nosaltres els hi hem de donar assistència sanitària. I viuen a costa nostra i dels nostres David, impostos. I has... què? Que penses una mica, eh? Que hi ha gent que no està bé. I els malalts... I una cosa és la gent malalta, eh? I l'altre són aquesta colla de desgraciats. Els immigrants, les putes, els yonquis, els travestis. Però tu tens idea de quants diners costa mantenir aquesta colla de sidosos? La sida sí que està ben pensada. Eh? Per mi que la van inventar per netejar els carrers de yonquis i de maricons. Estic fart de sentir disbarats. Però no volia saber què penso, doncs ja ho saps. Que s'haurien de podrir. Que els hi donin pel sac a tots plegats. Els moros, els negres i els sidosos. Així, segons tu, a mi també m'haurien de donar pel sac. Sóc una sidosa, com tu dius. Què? Que sóc seropositiva. Imbècil. Ah, fill de puta. Què passa? Què voleu? Què voleu? Voleu de seguida, marica de merda! No! No! Deixeu-me! Deixeu-me! Què fas? Què fas? Vull tallar els collons d'aquest fill de puta! Vés de sonat o què? Així no l'incomanarem, no és. Que ja hi ha prou bé, ja hi ha hagut... La merda! Aquest pollo m'encarrego! Vés-te! Quin sap? Vés-te, m'has fet! David! Vinga, si anem, que marxem! Va! Què vols? Tu què et sembla? Viu bé aquí, eh? Sense la teva germana... Escolta, si has vingut per fotre-te'n ja te'n pots anar, eh? Vull que m'expliquis per què te n'has anat a casa. Ja no visc a casa teva, eh? No t'he de donar explicacions de res. Fot el camp. Saps l'Agustí? Perdrà un testicle. Els fills de puta que el van apallissar gairebé no el maten. I a mi què m'expliques? Van ser capsapats. Potser van ser els teus col·legues. Mira, tio, a mi què m'importa l'Agustí? És una bona persona. Sí, un sant. Vau ser vosaltres, no? Passa de mi, vols? Deixa'm tranquil. Que fàcil que és anar amb una barra de ferro, quatre tios i fotre una pallissa un pobre paio, oi? No cal tenir masses collons. Només ser un covard, com tu i els teus col·legues. Però tu què busques? Què vols? Que reconeguis que vau ser vosaltres. Digues? Vau ser vosaltres, sí o no? Digues, valent! Tens collons ni per això. Doncs sí, vam ser nosaltres, eh? I vols saber per què? Perquè el fill de puta li va encomanar la cita a la meva germana. Ets un desgraciat. Mira, jo et respecto, Marcel. Per què vas estar amb ella? Per què no vas deixar-la sola? Eh? Però si fossis un tio amb un parell de collons, hauries fet el que jo vaig fer. Hauries anat a buscar l'Agustí i li hauries fotut una bona pallissa, com jo vaig fer. Saps? Pensava que havies reaccionat. Quan vas saber que la teva germana tenia els anticossos, pensava que havies canviat, que eres un altre. Em vaig equivocar. La Laura està malalta per culpa seva, saps? Gràcies a aquell imbècil, la vida de la Laura serà una merda. Tu sí que estàs mala. Tu sí que ets una merda. Ei! Què vols? Pagar-me? Vinga! Però vés a cridar els teus col·legues, que et serà més fàcil. I tu què faràs, eh? Denunciar-me a la policia? S'ho mereixia, Marcel! I si no arribes per mi, se l'hauria encarregat! Em sents? Marcel, va fer mal a la Laura! Va fer mal a la meva germana!
xivato. Ens ho passarem bé aquí dintre.